interactiva, que després podreu o us invitarem a que participeu en cada feu. De joquei per esdeveniments musicals i de mapping, el més important, que és com tracta comunadament des de la... I com a temàtica tracta una mica sobre la moralitat de la subjectivitat en què tots discernim el positiu del negatiu. Us unida a una companyia que ara mateix està en actiu i ha treballat també en un projecte nou, el Teatre del Raval, aquest passat dia. Terrassa hi havia una mica de desconnexió, per exemple, entre, parlant una mica del CITEM, entre el que es fan aquí els alumnes, el que creen, i el que és la ciutadania. És a dir, vèiem que la ciutadania de Terrassa està una mica desconnectada del que es fa aquí, que és una cosa molt puntera, no? I vam creure interessant també de portar una mica el festival aquí, extreure els projectes que fan els alumnes d'aquí i fer-los una mica visibles a la ciutadania de Terrassa. El Festival Mosaic, doncs, és una oportunitat per mostrar els treballs que han fet els nostres alumni, que moltes vegades han partit de treballs de finals de grau, és a dir, han partit de treballs que s'han desenvolupat dins d'aquí el centre i que han tingut continuïtat després en el món professional.